La recerca que us presentarem ara veu de dues fonts, de dues recerques que vam fer ja fa uns anys i que trobareu penjades a la nostra pàgina web en diferents formats. La primera, que és la base, és la que vam fer sobre la llibertat condicional a Catalunya el 2013 i en la qual, com ja ha comentat la directora, vam seguir uns 3.400 persones que en aquell moment estaven en llibertat condicional, tercer grau i segon grau, que parlarem que és filtre. La segona recerca que diguem-ne, està en els nostres antecedents és la de la taxa de reincidència penitenciària que vam fer el 2014 i que vam presentar el 2015. I amb dues recerques tenen una característica comú que és molt important que conegueu, que és que estan fetes abans de la reforma del Codi Penal del 2015. I això és fonamental perquè aquesta reforma del Codi Penal canviarà moltes coses que ara, inclús en aquesta que hem fet ara, no tenim en compte. Tot el que estem comentant veu de persones que no han viscut aquesta situació, aquest canvi. La reforma del Codi Penal del 2015, com bé sabreu, ha fet diverses coses. La primera és suprimir les faltes, ara tots són delictes. La segona va introduir la pena permanent revisable, dit així aquí a Espanya, a la resta del món es coneix com a cadena perpètua. I la tercera, que és la més fonamental de cara a la investigació que representarem, és que ha convertit la llibertat condicional en una modalitat de suspensió de l'execució de la resta de la pena. I això no és una cosa menor, com després ja us comentarem. Aquests dos informes que us fem referència, tots dos, donaven propostes i feien recomanacions absolutament contràries del que després s'ha legislat. Per tant, les apostes que trobareu en aquests documents són apostes per la reinserció, per la utilització de medi obert, per fer propostes més agosarades, que justament sembla que van en contra del posicionament actual. I volem fer esment una mica per situar en aquest últim any com s'estan movent les coses a nivell, si més no, mediàtic. No? Quan Pedro Sánchez va arribar al final de la legislatura anterior al govern, la primera cosa que va proposar o que va dir que faria seria eliminar la pena permanent revisable. Immediatament es va iniciar aquesta campanya que veuen aquí, Tu protección es nuestra lucha, en la qual es recollia la imatge d'unes noies, adolescents, d'uns nens, d'uns infants, que presumptament podien ser víctimes i que d'alguna manera, si es treia la pena permanent revisable, podien patir l'atac d'una sèrie de persones que estaven allà disposades a fer-los mal. Aquesta campanya va ser, diguem, dirigida per el pare de la Diana Kerr i el pare de la Maria Luz Cortés, que són pares de dues noies que van ser brutalment assassinades. Van recollir més de 2 milions de signatures per intentar aturar que no es legislés en contra de la pena permanent revisable, i els partits polítics, que saben perfectament que això dona vots, doncs immediatament van fer seva la proposta i van canviar tota aquesta lectura de parlem de canviar aquesta llei, canviem aquesta història i tal. No, ara parlem d'una altra cosa. La ministra de Justícia, Dolores Delgado, justament fa un any, al juny del 2018, al Senat, va dir que el govern estava perquè la gent complís íntegrament les penes a la presó i que això donava més bons resultats que no una pena permanent revisable. Molt atents a aquest discurs, perquè el que estem dient és suprimirem els beneficis penitenciaris, suprimirem l'accés al medi obert a canvi que ens deixeu treure la pena permanent revisable. Automàticament hi han sorgit els primers veus que diuen sí, hem de fer un debat i aquest debat global ha de revisar tots aquests beneficis penitenciaris que es donen i tot aquest és el discurs que ara per ara, quan es constitueixi el govern d'Espanya, doncs és un discurs que entrarà en el debat i que segur que el populisme punitiu farà molta feina en el sentit de que quan es parla d'aquestes coses sempre és per endurir. De fet, les 30 reformes que s'han fet al Codi Penal sempre han estat per diguem, limitar els seus beneficis.
pocs són els que mediàticament comenten la realitat, i la realitat és que el que és la redempció de condemnes per bon comportament des del Codi Penal del 95 ja no es dona. Abans tu podies treballar a la presó o podies fer estudis i aquesta història, això redimia pena. Ara això no passa. I és una cosa que insistim molt que s'ha de fer, s'ha de comentar sempre que tingueu oportunitat en qualsevol fòrum. Tothom compleix íntegrament la pena. Tothom la compleix íntegrament. El que passa que el nostre sistema jurídic, cada vegada menys s'ha de reconèixer, però encara, dona l'opció de que aquest compliment es faci de manera gradual, des d'estar tancat a començar a sortir amb semillibertat, acabar la pena amb llibertat condicional, de manera que arribis a la part final de la condemna íntegra, sota un control d'una sèrie de persones que des del territori faran que tu tinguis una integració més adient. Vostès quasi tots són del gremi i em fa vergonya una mica comentar aquesta diapositiva, però el que passaria doncs, en una situació d'ingrés penitenciari podria estar com a preventiu. Quan està condemnat es fa una classificació inicial al cap de 2 mesos i a partir d'aquí es fan revisions semestrals d'aquestes classificacions per veure si s'ha de variar el nivell del grau o no. Pot anar o no a la llibertat condicional i finalment la persona arribarà a la llibertat definitiva. El que farem amb aquest estudi, bàsicament, és centrar-nos en aquest 12%, que en aquells moments era el percentatge que hi havia de persones en llibertat condicional, i en aquest 26% de tercer grau, ficant molt èmfasis en aquests dos col·lectius que ja han comentat la directora i abastament també el secretari respecte a les unitats dependents i l'article 86.4 amb el control telemàtic o sense. Això bàsicament serà el nostre eix d'exposició. Perquè el que intentarem respondre a tots aquests partits polítics que fan aquest tipus de propostes és si, segons el nostre resultat, la nostra recerca, es pot comprovar que és més eficaç el compliment íntegre, medi tancat, que la progressió pautada i controlada cap a medi obert, és més eficaç tenir-los tancats fins que acabi la condemna o, al revés, com proposem, deixar-los anar sortint, o si suprimir els beneficis penitenciaris millorarà la taxa penitenciària. Aquestes són dues preguntes que pensem que quan acabi amb l'exposició estem en condicions de poder-los contestar a vostès, a vosaltres, i en tot cas ho farem a partir d'aquesta estructura que veieu aquí dels temes que presentarem i que ja anireu veient que desenvolupem amb bastanta rapidesa, d'acord? Sense més preàmbuls, comencem pel primer, que és explicar-vos una mica com han canviat les coses des de l'estudi anterior i quins han estat aquests canvis que s'han produït. Berta? Vale. Gràcies, Manel. Quins canvis legislatius s'han produït en la llibertat condicional des de que vam començar aquest primer estudi fa uns anys? Doncs en primer lloc ha entrat en vigor el 2015 el delicte que dona a la víctima el paper de poder opinar sobre l'execució de la pena de la persona condemnada. La víctima pot fer al·legacions sobre el tercer grau, els permisos o inclús la concessió de la llibertat condicional. Aquesta entrada en vigor de l'Estatut de la víctima suposa un canvi de paradigma pel qual l'Estat deixa de tenir la potestat única de fer complir les penes als penats. De fet, hem estat mirant en el dret comparat europeu i en les regulacions dels tribunals europeus i no trobem enlloc cap país que doni la mateixa importància a la víctima com es fa a l'Estat espanyol. Sobre els canvis legislatius del Codi Penal introduït el 2015, trobem que molts autors diuen que aquest canvi de regulació ha estat negatiu i més sever vers els penats. Per exemple, quan en cas de revocació de la llibertat condicional, el penat ha de tornar a complir tot el temps que ha passat en llibertat condicional, l'ha de tornar a complir a dintre de presó. Això significa una vulneració del principi non bis in idem, que és la prohibició de que un mateix fet delictiu sigui sancionat més d'una vegada. Així que al final hem passat de ser un dels territoris més exigents a ser un dels territoris més durs de tota Europa en quant al compliment de les penes. Per veure com està el tema de la concessió de la llibertat condicional respecte al temps que ha d'haver transcorregut per poder sol·licitar-la, en el gràfic veiem marcat en color verd fosc
els requisits ordinaris que demanen diferents territoris. En la part baixa veiem 16 de 32 territoris en els quals, a partir de la meitat de la condemna, ja es pot sol·licitar la llibertat condicional. I només extraordinàriament, segons el tipus de delicte o alguna causa extraordinària, es concedeix més tard la llibertat condicional. Al mig de la taula veiem 6 països que la concedeixen a les 2/3 parts de la pena i, en canvi, Espanya i Catalunya, fins a les 3/4 parts, no es pot donar la llibertat condicional de forma ordinària i només de forma justificada i excepcional es pot avançar fins a la meitat de la condemna o 2/3 parts. També existeixen altres requisits temporals, com la cadena, passar uns determinats anys en cadena perpètua o temps mínim de condemna. Igual que hi ha uns requisits temporals, també hi ha altres requisits addicionals, com podem veure aquí. La majoria de països demanen que es fa que el condemnat tingui un bon pronòstic de reincidència i quasi tots també demanen que tingui una bona conducta dins del centre penitenciari. Però, a més, a Espanya i a Catalunya es demana que s'hagi satisfet la responsabilitat civil i altres conceptes, com per exemple que s'estigui en tercer grau penitenciari, que es faci una consideració de la personalitat i de la vida anterior entre presó, que hi hagi una possibilitat d'allotjament, de tenir feina o de suport familiar a l'exterior, i també s'han de tenir en compte les al·legacions que puguin fer les víctimes. Per tant, són dels que tenim més exigències. Una dada interessant és el percentatge de penats que acaben la seva condemna en medi obert. En la franja alta veiem els països nòrdics, com Finlàndia o Suècia, on el 100% de penats acaben la seva condemna en medi obert, però també veiem d'altres estats de l'Europa de l'Est. En canvi, Catalunya i Espanya, només un de cada tres acaben la seva condemna en medi obert. Seguint amb les dades europees, podem veure en el gràfic les taxes d'encarceració per cada 100.000 habitants, dades que recull el Consell d'Europa de forma homogènia per poder comparar els països. En els territoris amb més taxa de població penitenciària trobem els països de l'est, que encara estan sota la influència de l'òrbita soviètica. I en la franja baixa trobem els països nòrdics, que són més favorables a l'aplicació de mesures penals alternatives i de processos de reinserció en medi obert. A la part del mig trobem Espanya, que està a la 12a posició de 32, i Catalunya en la 15a. Tot i tenir el mateix codi penal, veiem que hi ha una diferència en la taxa d'encarcerament, per la qual Catalunya està més propera als països de la franja de baix que als de dalt. De fet, si practiquéssim la mateixa política d'encarceració que s'està fent a Espanya, tindríem 1.200 presos més, el que equivaldria a una presó més de les grans, tipus Brians o Quatre Camins. Aquest enduriment del Codi Penal, que ha comentat el Manel i ha comentat el secretari, amb unes condicions d'accés a la llibertat condicional cada cop més dures i més dificultoses, per què s'ha fet? Pues una hipòtesi que ens fèiem és que potser havia pujat la taxa de criminalitat i ho hem volgut anar a comprovar. I hem vist que no, que en els darrers anys no ha augmentat aquesta taxa de criminalitat, es manté bastant estable, és de 43,9 per cada 1.000 habitants, que de fet és una de les més baixes d'Europa, que té una mitjana de 61,3, que són 17 punts per sobre de l'espanyola. A més, també hem volgut mirar què diuen els estudis i la investigació, tant nacional com internacional, i tots els estudis ens diuen que el retorn gradual amb supervisió afavoreixen una reincorporació a la societat més positiva i mantenen un bon pronòstic de reinserció. També ens diuen que el tractament a la comunitat sempre és més efectiu que el que té lloc dins d'una institució penitenciària. Igualment, ens remarquen la importància de fer un seguiment bo i adequat a les necessitats de la persona penada. I, finalment, també destaquem que la taxa de reincidència sempre és menor en aquells interns que assoleixen la llibertat definitiva des d'una llibertat condicional que no pas des de la sortir des de presó directament. Hem volgut mirar aquestes taxes de reincidència comparant els que acaben la seva condemna en règim tancat o els que acaben en llibertat condicional. Els dos primers estudis són d'Estats Units i Gran Bretanya
i comparen les taxes de reincidència. Com podeu veure, els que acaben en llibertat condicional és inferior als que acaben en règim tancat. De fet, tots els estudis ens indiquen que quan s'acaba en llibertat condicional la taxa de reincidència sempre és menor que quan s'acaba en règim tancat. Què passa a Catalunya? Després de comprovar els beneficis de la llibertat condicional, del medi obert, tercer grau, hem aconseguit augmentar el nombre de persones que acaben així la condemna. Pues, ja ho ha comentat abans el secretari, però les dades ens ho confirmen. Mireu ara només la línia contínua de dalt. És la suma del percentatge de persones que estan en medi obert, la suma de persones en llibertat condicional i tercer grau. Aquesta línia veieu que s'ha mantingut estable en els últims anys. No ha pujat el número de persones que progressen a medi obert. Per què? Ho veiem en el gràfic de sota. La franja blava fosca són les persones que estan en tercer grau i la franja blau clar són les persones que estan en llibertat condicional. Com podeu veure, quan puja el tercer grau, baixen les persones en llibertat condicional i quan pugen les de llibertat condicional, baixen els de tercer grau. Això què implica? Doncs d'aquesta manera, la xifra total de persones que estan en medi obert sempre és la mateixa. No aconseguim, hi ha com un sostre de vidre. La partesi que era que potser a dintre dels centres penitenciaris el comportament era conflictiu i això feia que no es fessin més progressions. Però hem mirat la taxa d'expedients disciplinaris i hem vist que no, que tot i que en els darrers anys d'aquest segle va augmentar molt, sobretot als principis dels anys 2000, va augmentar molt la taxa d'encarcerats i hi havia una alta densitat a les presons, no van augmentar els expedients disciplinaris, que es mantenen al voltant del 70. Així que aquest no pot ser un motiu per justificar que no es progressin més persones de segon a tercer grau. Per tant, en resum d'aquest apartat, els canvis legislatius que s'han produït a Espanya des de la rèplica anterior han estat per endurir les condicions de vida i d'accés al medi obert i en especial a la llibertat condicional. Aquests canvis que s'han produït no se sustenten ni en dades estadístiques ni en estudis que acreditin la necessitat de fer-ho, ni amb taxes de reincidència, ni amb un augment de les problemàtiques que s'estiguin produint dintre de la presó. No hi ha cap explicació raonable que faci que es produeixi aquest enduriment del Codi Penal, més enllà de poder pensar en el famós populisme punitiu. I en aquest punt, el que volem comentar-los ara és el que han fet amb aquesta recerca actual, que Marc ens il·lustraràs. Gràcies, Manel. Per explicar el que hem fet amb aquesta recerca, necessàriament hem de mirar enrere i hem de veure l'antecedent de la recerca del 2014 a la que s'ha fet esmena al principi de la presentació. El 2014 vam treballar bàsicament amb tres grups, els penats que es trobaven en situació de llibertat condicional, 1.032, una mostra de penats que es troben en tercer grau, 1.102, i una mostra dels penats que hem anomenat segon grau filtrat. Aquest constructe ve a identificar aquell grup de persones penades que tenen complerta la meitat de la condemna, no tenen expedients disciplinaris i donen un valor baix en l'eina de valoració de risc-canvi. Per tant, es podria dir que tenen condicions objectives per ser potencialment classificats en tercer grau en comptes de segon grau filtrat. En aquest cas, la mostra va ser de 1.206 penats. En total, són els 3.340 penats que teníem l'any 2012, els que hem fet esmena a l'inici. D'aquesta mostra, el que arrossegàvem l'any 2018 i que apareix en aquest estudi que presentem avui, tenim 975 persones amb llibertat condicional, una mostra de 1.019 en tercer grau i una mostra de 1.082 en segon grau filtrat. Per tant, treballem amb 3.076 penats en l'estudi actual, la qual cosa parla de, primer, una xifra significativa, segon, doncs, d'un nivell de mortalitat estadística baix que permet donar consistència i relació entre les dues investigacions.
Una fitxa tècnica molt ràpida de l'estudi ens indicaria doncs, que lògicament l'àmbit territorial és el de Catalunya i que d'entre els grups que s'estudien a la recerca, que som 5, com ha indicat la directora, volem fixar l'atenció en 3 d'ells. Primer, en el cas en què hem establert la comparativa entre els que estan en llibertat condicional, els que estan en tercer grau i segon grau filtrat. En segon terme, aquell grup d'interns que han estat o han complert una part o tota la seva estada en tercer grau en unitats dependents, enfront un grup control en què no hi han estat, i un altre grup en els quals s'ha aplicat durant l'estada en tercer grau l'article 86.4, amb control telemàtic o sense, vers un grup control en què no ha estat aplicat aquest article. El període de seguiment és important tenir en compte que va de l'any 2012 fins al 31 de desembre del 2017 i això ens obliga a utilitzar dos conceptes que s'han de matitzar perquè no són exactament igual. Per un cantó parlem de taxa de reincidència en el cas de llibertat condicional perquè la mitjana de seguiment és superior als 5 anys, que és el temps establert per poder parlar de taxa de reincidència, i utilitzem el constructe inactivitat delictiva per a la resta perquè els intervals, en aquest cas mitjans, són inferiors als 5 anys i, per tant, no podem parlar tècnicament de reincidència. Això ho veiem expressat d'una manera molt més gràfica en aquesta diapositiva. En el cas de la llibertat condicional, doncs, no cal comentar-ho, estem clarament una situació en què podem parlar de reincidència, mentre que en el tercer grau i el segon grau filtrat, insisteixo, hem de parlar d'inactivitat delictiva. Un detall en relació al segon grau filtrat, que és no significatiu, però que podria estar mig emmascarat, és el fet de la presència significativa de condemnes curtes entre aquest grup de penats. Vist això, l'estudi s'ha plantejat els següents objectius. En primer lloc, avaluar la taxa de reincidència penitenciària amb llibertat condicional, molt en concret quines són les característiques d'aquesta reincidència i si existeixen diferències entre els reincidents i els no reincidents. La taxa d'inactivitat delictiva en execució penal, si hi ha diferències segons el tipus de llibertat condicional a la qual s'ha accedit, en els casos en què s'hagi accedit en aquesta situació, la comparació entre llibertat condicional, tercer grau i segon grau filtrat, les diferències que pugui haver entre els usuaris d'unitats dependents i els que no, i les diferències entre els que han estat objecte d'aplicació de l'article 86.4 telemàtic amb ús d'eines telemàtiques o sense. I, com s'ha comentat també a les diverses presentacions, de manera transversal s'ha estudiat la perspectiva de gènere en tots aquests grups. El tipus de reincidència que s'ha utilitzat, perquè, com vostès coneixen, se'n poden utilitzar diversos, ha estat la reincidència pròpiament penitenciària, tot i que en altres casos s'han utilitzat altres tipus de fons. Molt en concret, quan parlem de reincidència penitenciària, ens estem referint a aquells casos en els que s'ha donat un retorn de la presó en situació de pres o presa o penat o penada per la comissió d'un nou fet delictiu, i això és important perquè hi ha altres estudis que no tenen en compte el motiu pel qual s'ha produït aquest ingrés a presó després d'haver sortit amb llibertat condicional i, com hem esmentat fins ara, durant aquest període de seguiment de 5,5 anys. En qualsevol cas, el que cal tenir en compte és que, sigui quina sigui el tipus de mesurament de la reincidència que s'utilitzi, la literatura, els estudis mostren, i aquí portem a col·lació un de significatiu portat a terme per Osterman, Salerno i Hyatt a l'any 2015, és que amb independència del tipus de reincidència que es mesuri, com deia abans, sempre hi ha una diferència favorable
en relació a aquells penats que han accedit a la situació de llibertat definitiva havent passat per llibertat condicional respecte a aquells altres que no han passat per llibertat condicional. Ho poden veure aquí, les dades que es donen en aquest estudi en relació a la reincidència policial, judicial i penitenciària. Dir que en qualsevol cas i de cara a quina validesa o quina quin nivell de consolidació dona a l'ABF servit la reincidència penitenciària, indicar que la reincidència judicial i la reincidència penitenciària són els dos tipus de reincidència més utilitzats en la majoria d'estudis comparats. I la majoria de les vegades el que determina el tipus de reincidència que es mesura és el principi d'oportunitat, és a dir, quines són les fonts d'accés a les dades més a mà. De tot plegat, en el 2014 s'arribava a un parell de conclusions que és important treure a col·lació aquí perquè després tindrà el desenvolupament en la feina que s'ha fet ara. La primera d'elles és que 3 de cada 4 casos, en aquell cas el 75,8%, estaven classificats de forma homogènia, és a dir, de forma que es corresponia amb la predicció que donaven els indicadors objectius del cas. Però hi havia un conjunt, en concret un 24,2%, que podien estar en un règim més obert, sense que això augmentés el risc de reincidència. Això es manifestava, o es manifesta, si ho mirem 5 anys després, que d'aquest segon grau filtrat, és a dir, aquells que tenien condicions objectives per estar en tercer grau però seguien en segon grau, un 78% han sortit en llibertat definitiva des de segon grau, és a dir, no han fet la progressió a tercer grau i llibertat condicional. Ho deixo aquí, però com veurem després, aquí hi ha un punt d'inflexió i un punt important en el conjunt de l'arca. Molt bé, i en aquest punt és quan ara els hi donem ja les taxes. Començarem per les taxes de reincidència penitenciària en llibertat condicional. Andrea? Bé, doncs entrant ja en els resultats de l'estudi, aquests ens indiquen que un 9,5% de les persones que surten en llibertat condicional han reincidit. Dit d'una altra manera, això voldria dir que 19 de cada 20 interns que surten en llibertat condicional de les presons catalanes no reincideixen després de 5 anys i mig de seguiment. I en aquest sentit és important recalcar que els estudis internacionals situen els 5 anys com a període màxim a partir del qual es pot considerar que si una persona no ha comès un nou delicte podria considerar-se desistent i per tant amb una alta probabilitat de no tornar a reincidir. Des del centre portem 27 anys fent el seguiment dels estudis de reincidència, tant pel que fa a taxa general com pel que fa a taxa en llibertat condicional, i val a dir que els resultats que us presentem avui, com podeu veure, són els que presenten una taxa de reincidència més baixa fins al moment. Aquí us hem volgut posar un estudi de Laura Rodríguez en el qual es revisen dades comparables de reincidència de diversos països occidentals. En aquest sentit, i pel que fa a la taxa de reincidència general, que seria la primera columna, es comparen 18 estudis i el rang de reincidència d'aquests va d'entre el 12,35 al 86, sent la mitjana de 40 en 25. Us hem posat, com veieu en vermell, la taxa de reincidència a Catalunya, que és del 30,20, i tot i que per qüestions metodològiques no podem fer una comparació entre les dues xifres, sí que amb la cautela necessària creiem que és interessant fixar-nos en que hi ha 10 punts de diferència entre els dos números. Altres dades interessants de reincidència en el grup de llibertat condicional serien que aquest grup no és només el que menys reincideix, sinó que quan ho fa és el que més triga a fer-ho. 563 dies front als 414 de segon i tercer grau. Per altra banda, també hem analitzat un constructe que hem creat nosaltres, que és el constructe de severitat, que valora diferents aspectes de la comissió d'un delicte, com per exemple la violència associada, el número de reincidències o de delictes, o la pena associada a la comissió del delicte. En aquest cas hem trobat que la severitat és molt més baixa en el grup de llibertat condicional,
hi ha menys proporció de delictes violents, hi ha menys nombres de reincidència i hi ha menys penes de presó associada en comparació a la resta de grups. I per últim, també hem vist que el delicte més prevalent en el cas de la reincidència en llibertat condicional és el delicte contra la salut pública, serien delictes de drogues, mentre que en segon i tercer grau seria el delicte contra la propietat el més prevalent. En resum, el que us podem dir en aquest apartat és que la llibertat condicional dona unes taxes de reincidència baixes, que són les millors que hem tingut mai i amb una severitat de reincidència més baixa que la resta de mesures. En un territori que és Catalunya, respecte a la resta del món, que es troba ben posicionada, com a mínim, en el que seria el desestiment en el delicte, i tot i així legislem en contra de la llibertat condicional. Canviem de xip ara i anem a veure no la reincidència, sinó el que diem taxa d'inactivitat delictiva, que seria en, quan ja posem a la resta de persones, a part de les de llibertat condicional, que estan en tercer grau i segon grau, i que per tant han tingut períodes de seguiment diferents perquè han sortit en períodes també diferents. Aida? Doncs parlem de taxa d'inactivitat delictiva en execució penal quan ens referim a les persones que es mantenen sense cometre un fet que comporti tant una pena de presó com una mesura penal alternativa. Així doncs, en relació a aquesta taxa, podem dir que el 85,2% es mantenen sense reincidir després de 6 i 4 anys segons el cas, ja que recordem que partim de temps de seguiment diferents. Per les diferents mesures trobem, tal com es pot veure, que les marcades en color verd són les que donen millors percentatges de manera estadísticament significativa per sobre d'aquesta taxa general. En color vermell veiem els percentatges que es troben per sota d'aquesta mitjana i en negre i sense asterisc trobem les que estan rondant aquesta mitjana. Així doncs, observem que les persones que surten en llibertat condicional i des d'unitats dependents són les que es mantenen més desistents. Aquí podem veure aquesta taxa d'inactivitat delictiva en execució penal segons la progressió penitenciària, tant des de la sortida en segon grau fins a una progressió per tercer grau en pas per unitats dependents o l'article 86.4 i finalment en llibertat condicional. El segon resultat, el qual és el més baix, referent a les unitats dependents, podia ser que es veiés influït per característiques específiques i un major nivell de necessitats i d'atenció especialitzada dels usuaris d'una unitat dependent concreta que propicien que difícilment puguin arribar a aquesta llibertat condicional. És rellevant que, segons la progressió penitenciària, aquesta taxa d'inactivitat delictiva en execució penal augmenta significativament en la mesura que s'avança en aquesta progressió i s'apropa cap al medi obert. En aquest cas també veiem com la presència de la llibertat condicional és un factor clau en aquests bons resultats. És a dir, qualsevol sortida que contempli la llibertat condicional en la progressió dona una millor taxa d'inactivitat delictiva. Aquesta taxa d'inactivitat delictiva en execució penal, segons el tipus de modalitats de llibertat condicional aplicada, podem veure que no presenta diferències significatives. Tot i això, podem dir que avançar a l'aplicació de la llibertat condicional dona bons resultats en termes de desistència. Pel que fa al nivell de seguiment de la llibertat condicional, podem dir que els professionals responsables d'aquest seguiment encerten en la periodicitat d'aquest. Tal com veieu, aquell seguiment que es mostra més espaiat en el temps, que està marcat en verd, correspon a persones que després han demostrat de manera més clara el seu desistiment i que, per tant, aquesta supervisió que està més espaiada en el temps s'adaptava a les característiques de les persones. En canvi, quan el seguiment ha estat més intensiu, aquesta inactivitat es veu disminuïda. Tot i així, cal remarcar també la poca reincidència en aquests casos. Per últim, segons el retard en arribar al medi obert, en l'estudi del 2014 vam quantificar que el 60,5% arriben més tard a la concessió de permisos i tercer grau des de que tenien dret per complir les condicions temporals i que el 50,6% arribaven en retard a la data en la que tenien dret de que se'ls concedís la llibertat condicional. Cal dir, però, que això no ha suposat taxes d'inactivitat delictiva diferents en aquests casos. Però, en canvi, a les persones que se'ls ha revocat la llibertat condicional sí que presenten taxes d'inactivitat delictiva significativament més baixes. Per tant, resumint, sortir de manera progressiva facilita mantenir-se desistent de delinquir. És la tutela, en aquesta darrera fase del compliment, mitjançant la llibertat condicional, la millor garantia per mantenir desistent a la persona. Les unitats dependents mostren molt bons resultats també en termes de taxa d'inactivitat delictiva i ni les diferents tipologies de llibertat condicional aplicada, ni les incidències ni els retards en la seva aplicació tenen cap tipus d'impacte en les taxes d'inactivitat. En aquest punt volem ara comentar una mica quins són els perfils
entre el que seria un reincident i un no reincident. Marc? Sí, Mare, gràcies. A la transparència podem veure les diferències que s'han mostrat significatives entre els casos en què es dona reincidència i en els casos en què es manté la resistència. No les llegiré, totes estan en l'informe, però sí volia destacar dues coses. Els reincidents es donen de manera més significativa entre el grup dels segons graus filtrats en relació dels grups que han sortit en llibertat condicional, però fer aquesta afirmació així de manera aïllada no seria del tot correcte si no ens miréssim la segona filera d'aquesta relació d'ítems. És a dir, si no tenim en compte que estem parlant del grup de segon grau filtrat que ha accedit a una situació de llibertat definitiva sense progressar a medi obert, entès com tercer grau o llibertat condicional. Mentre que quan estem parlant del grup de llibertat condicional estem parlant d'aquells casos en els que hi ha hagut una progressió esgraonada que ha inclòs el medi obert i la llibertat condicional, fet que també reforça bastant les conclusions que veurem posteriorment. I el segon fet, que no em voldria avançar però sí que voldria indicar en aquesta transparència, és que de manera significativa les dones es mantenen molt més desistents que els homes en general. Una altra consideració que és important tenir en compte és fins a quin punt el format del risk canvi screening té validesa predictiva. Recordem que el risk canvi screening és una eina que està dissenyada per discriminar bàsicament els riscos baixos. I en aquest sentit, el que hem pogut comprovar és que aquesta capacitat és elevada. Un 88% de casos en el que el risk canvi screening donava risc baix, aquest risc era realment baix i, per tant, hem de confiar i els professionals han de realment considerar que estan fent servir una eina útil en aquest sentit. Per contra, l'eina no és sensible per detectar els riscos de reincidència i cal recordar de nou doncs, que està pensada, o el risc de canvi screening està pensat amb la finalitat descrita anteriorment. En definitiva, amb un acceptable marge d'exactitud, gairebé un 78%, els professionals poden confiar a l'hora d'aplicar el risk canvi screening en els casos que ens ocupen en aquesta recerca. Molt bé, i en aquest apartat ara us comentarem una mica el que són les unitats dependents. Per començar, ens podries donar la definició, Aina? Doncs les unitats dependents són habitatges ubicats fora del recinte penitenciari on viuen un grup de penats que es troben complint el tercer grau i que comencen a fer activitats formatives i laborals en l'entorn comunitari. Aquestes es troben regulades des de l'article 165 al 167 del reglament penitenciari. Pel que fa a l'estudi que ens ocupa, s'han agafat tots els casos que l'any 2012 van estar d'alta en aquestes unitats dependents. Per altra banda, entre les 1.019 persones que estaven en tercer grau en la mostra de l'estudi interior, s'han buscat 125 casos que complissin amb els criteris de comptar amb aquestes variables igualades que veieu, i també s'han comparat la resta de variables i en 36 d'aquestes han sortit sense diferències significatives, és a dir, podríem dir que els dos grups són iguals. I només en 3 d'aquestes variables s'han trobat diferències significatives. Per tant, podem dir que els dos grups són grups homogenis i que són absolutament comparables. Així doncs, si trobem diferències en les variables de control o depenent de l'estudi, les podem atribuir no als perfils de les persones dels grups comparats, sinó al fet mateix d'estar en un grup o en l'altre. En quant a resultats, us presentem dos indicadors de comparació. Un, l'evolució en la sortida de presó i l'altre, la inactivitat delictiva. Pel que fa a l'evolució, podem dir que han finalitzat sense regressions, mantenint el tercer grau o havent progressat durant el compliment en un 72,7% dels casos. Per tant, en la variable evolució a la sortida de presó podríem dir que no hi ha diferències.
Pel que fa a la taxa d'inactivitat delictiva al finalitzar el període de seguiment, les persones que han passat per les unitats dependents es mantenen en més proporció desistents en els tres tipus de mesura, penitenciària, MPA i execució penal. Destacar que les diferències són significatives en MPA i en execució penal, 11,2 punts, que és una diferència molt gran tenint en compte que els perfils es troben igualats. Els resultats mostren, doncs, que les persones usuàries de les unitats dependents s'han mantingut en major proporció sense cometre delictes que no pas a les persones del grup control. Pel que fa a les característiques de la reincidència, podem dir que els usuaris d'unitats dependents són menys reincidents, però aquells que ho són presenten algunes característiques especialment de risc, com poden ser més nombre d'ingressos i menys temps en retornar a la presó. També dic que els reingressos del grup d'unitats dependents són per delictes diferents que els del grup control. I com ja hem comentat, podem veure que els reincidents en execució penal de les unitats dependents són perfils més durs que els reincidents del grup control, però tot i així, aquests darrers tenen molta més taxa de reincidència. Molt bé, doncs en aquest punt ja ens queda clar que sortir de forma progressiva dona millors resultats. També ens queda clar que sortir des de petites unitats de vida i de convivència dona millors resultats que sortir des de centres oberts, grans, encara que siguin semioberts. I ara el que volem saber és què ha passat amb els que han passat per l'article 86.4. Què significa aquest article, Andrea? Bé, en general les persones que estan en tercer grau tenen un mínim de permanència de 8 hores diàries al centre. Això a excepció de que de manera voluntària l'intern accepti tenir una mena de dispositiu telemàtic o algun altre control suficient que pugui donar informació sobre on està. Llavors, aquesta modalitat de compliment es pot aplicar per dues raons principals. La primera raó serien circumstàncies específiques de tipus personal, familiar, de salut, laboral o de tractament i anàlogues que justificarien que la persona penada requereixi d'unes condicions diferents a les generals en medi obert. I una altra raó per la qual es podria donar aquesta modalitat seria per necessitat, per exemple, en casos de mares amb els seus fills o en casos de convalescències mèdiques. El control telemàtic no s'ha aplicat sempre de la mateixa manera. L'any 2007 s'aplicava en un de cada tres persones, mentre que 10 anys després la seva aplicació es va reduir a tan sols una de cada 5 persones. En aquest sentit, precisament l'any de l'estudi, el 2012, va ser el pitjor perquè va coincidir amb el temps de crisi econòmica i va ser quan es va aplicar en major mesura el control telemàtic en relació al total de la modalitat del 86.4. I bueno, que us hem volgut deixar unes imatges dels aparells que es fan servir pel control telemàtic. Bé, a Europa la utilització d'aquesta modalitat de compliment està augmentant ràpidament. S'utilitza fonamentalment amb dues finalitats, la finalitat rehabilitadora i la finalitat de control. En el cas dels països que l'utilitzen com a eina rehabilitadora, es fa servir com a eina complementària a la pena que s'aplica, mentre que en els casos en què ho fan servir com a control, es fa servir com a mesura independent. Anant ja a l'estudi, per aquest estudi hem agafat 389 casos del total de 467 que en algun moment del 2012 estaven donats d'alta en modalitat de l'article 86.4. Per fer el grup control es van buscar 389 casos entre els 1.019 que estaven en tercer grau i es va procurar que complissin els criteris de les variables igualades que són les que podeu veure en groc. Per altra banda, en verd tindríem les 24 variables que es van comparar i amb les quals no es van trobar diferències significatives entre els dos grups. I en vermell tenim les 16 variables que també es van comparar els dos grups i en les quals sí que es van trobar diferències significatives. D'aquestes 16 variables que us comentava, algunes d'elles defineixen característiques que no fan que els grups siguin massa homogenis. En aquest sentit, per exemple, si us fixeu en els permisos ordinaris, veureu que l'article 86.4 en té molts més que el grup control. Si ens fixem, per exemple, en els anys de condemna, veiem que passa el mateix. Són condemnes més llargues en el cas de l'article 86.4 que en el grup control. I, per exemple, si mirem la resposta al tractament, veiem que és millor en el grup control que en 86.4. Llavors, què volem dir amb tot això? Amb tot això el que volem dir és que els dos grups no són comparables perquè són diferents. Els resultats ens indiquen que les persones que estan complint amb 86.4 tenen dues característiques globals que no té el grup control. La primera seria que tenen un comportament i una evolució que és més positiva i que compleix més amb les expectatives de les professionals. I la segona seria que tenen condemnes més llargues que el grup control.
L'evolució en la sortida també ha estat molt diferenciada entre els dos grups. En aquest cas, en l'article 86.4, en aquest grup, seria una evolució positiva en un 73,3% dels casos. I, en canvi, en el grup control parlaríem d'una evolució positiva només en el 30,3% dels casos. Això ens indicaria que el grup de persones que està complint en article 86.4 té unes característiques que són molt específiques que no tenen la resta de persones en tercer grau. Per tant, per resumir les dades obtingudes en aquest grup, diríem que 3 de cada 4 persones ha tingut èxit en la seva evolució penitenciària i no ha tingut regressions de grau. Un 50% d'aquest grup arriba a la llibertat definitiva des d'aquest tipus de compliment, mentre que un altre 25% passa per llibertat condicional. Per altra banda, 9 de cada 10 persones en aquesta modalitat de compliment es mantindrà sense delinquir en el temps que dura el seguiment de l'estudi, i de les que sí que reincidiran, un 10% ho farà en la mateixa modalitat, en la mateixa tipologia delictiva que ho va fer la pena base. Molt bé, i ara, com us comentàvem, donem la idea de la perspectiva de gènere. Volem saber quin és el comportament que té la dona dintre de medi obert i llibertat condicional. Berta? Bé, doncs en la recerca hem trobat que les dones són més grans que els homes, tant en el moment de cometre el fet delictiu, com en el moment d'entrar a presó, com en el moment de sortir en llibertat definitiva. Com ja sabeu, l'edat és un factor que correlaciona normalment amb la reincidència, és a dir, més joventut, més risc de reincidència. Si les dones són més grans, tindran menys risc de reincidència. Pel que fa als estudis, els homes acaben amb més percentatge a l'ESO, l'educació obligatòria, però les dones acaben molt més al batxillerat o l'equivalent. I pel que fa als estudis universitaris, els percentatges són molt semblants entre els dos gèneres. Pel que fa a la tipologia delictiva, més de la meitat de les dones estan a presó per delictes contra la salut pública, per drogues i per altres delictes. Les dones tenen menys ingressos previs a presó i també tenen menys causes acumulades a la pena base, però tot i això compleixen penes més llargues de presó de més de 3 anys. Per què? Doncs va associat al tipus a la tipologia delictiva, que és per drogues, i tenen penes més llargues. Les dones tenen també més permisos ordinaris, cosa que els facilita iniciar la cadena permissiva i, per tant, l'accés a la llibertat condicional. De fet, quan finalitzen la seva condemna, veiem que han progressat a medi obert un 20% més que els homes. Els homes, en canvi, tenen més revocacions de la llibertat condicional que les dones, les quals aprofiten millor el seu pas per les unitats dependents i per l'article 86.4. Doncs al llarg de l'estudi hem vist que aquestes no tenen regressions i que han millorat la seva situació social i familiar. A més, les dones també són millors en les taxes de reincidència en execució penal, sobretot quan la nova mesura implica una mesura penal alternativa. Molt bé, i ja arribem al final. Ja us presentem les conclusions i les propostes que fem en aquest estudi. La primera? La primera i molt clara és que els resultats de reincidència de la llibertat condicional indiquen que 9 de cada 10 escarcerats que passen per aquesta mesura no reincideixen en els 5,5 anys posteriors a la seva sortida. És evident, per tant, que la llibertat condicional és una bona eina rehabilitadora i garantista del camí cap al desistiment. Per tant, la proposta que us faríem, o fem en l'estudi, és que convé motivar la revisió de les darreres modificacions legislatives que en dificulten el seu ús per tal de revertir-les. Si la llibertat condicional funciona, per què hem de deixar d'aplicar-la? Podem dir que una sortida progressiva al llarg de la condemna en comparació a un compliment íntegre de la pena en règim ordinari dona millors resultats en termes de reducció de la reincidència delictiva. A més, també presenta més eficiència econòmica, facilita la gestió i la seguretat penitenciària i redueix el nombre de possibles víctimes com a conseqüència d'aquesta reducció en la reincidència. La proposta que fem, creiem que és molt important fer difusió d'aquests resultats obtinguts entre els professionals penitenciaris. És molt important que els professionals sàpiguen què està passant amb les persones que estan sortint en medi obert perquè facin apostes, però també en els operadors jurídics. Això haurien de sentir els jutges, haurien de sentir els fiscals, haurien de sentir els advocats, perquè incentivar l'ús del medi obert i la llibertat condicional és una bona garantia per aconseguir el desistiment en el delicte. I si això no arriba als involucrats, a les persones que poden fer que això canviï, no ens en sortirem.
hem de tenir en compte que els resultats que hem mostrat avui són encara derivats de la legislació anterior promoguda el 2015, la qual aquestes modificacions de la llei van endurir l'accés al medi obert i a la llibertat condicional en concret. Aquesta recerca demostra que aquests canvis introduïts pel legislador no se sustenten ni en dades estadístiques ni en els estudis, que més aviat van en contra les recomanacions de la literatura. I estimem que aquests bons resultats que hem presentat avui no es repetiran en el futur, doncs ja s'aplicarà als canvis legislatius del 2015. I un exemple d'això és que de moment en els dos últims anys, 2017 i 2018, ja han baixat el nombre d'interns que han progressat a llibertat condicional. Doncs la proposta va molt en la línia del que deia el secretari al començament, en el que els nostres legisladors, els nostres gestors polítics, han de tenir aquest informe, han de tenir aquests resultats, han de tenir aquestes dades, perquè s'ha de poder defensar en els futurs canvis de llei que es vagin a proposar aquests elements, com per tenir-los en compte de cara a pensar quin tipus de mesures es volen promocionar, que és important, no vagin en contra de les recomanacions europees, que justament ara s'han presentat el mes de maig, les de Space 2, i van en contra justament d'aquests canvis que sembla que es volen apuntar cap a l'enduriment i la supressió dels beneficis penitenciaris. I a més els estudis nacionals i internacionals que els hem explicat amb tots aquests resultats. Hem pogut veure que les unitats dependents són més eficaces que els centres oberts i les seccions obertes de cara a fer un acompanyament a les persones en tercer grau cap al seu camí a la desistència delictiva. En aquest sentit, recordar-vos que la taxa d'inactivitat delictiva en execució penal de les persones que havien passat per unitat dependent era de 89,8% i, per tant, molt elevada. Per tant, se n'ha de potenciar l'ús. Les unitats dependents funcionen i el que cal fer és tenir uns projectes escrits, tenir la caixa negra del saber el que funciona per poder aquests processos i aquests resultats replicar-los i implementar-los en altres unitats. També cal promoure el desplegament territorial en aquells equipaments que acullin dones per tota Catalunya per tal que es puguin donar resposta a propostes des de qualsevol centre penitenciari. Ha quedat clar que els equips professionals dels centres penitenciaris fan classificacions inicials adequades i que el seguiment de les mesures són adaptades als casos. Malgrat tot, però, pensem que es pot ampliar el nombre de persones penades en règim obert sense augmentar el risc de reincidència, i aquí, lligant amb una dada que s'ha esmentat anteriorment, cal recordar que el 78% dels classificats en segon grau filtrat han sortit en llibertat definitiva directament de segon grau i el 80% d'aquest grup s'ha mantingut desistent del delicte durant tot el període de seguiment. Per tant, la proposta que faríem seria que la formació estratègica que es facin als equips penitenciaris siguin formacions molt individualitzades, molt temporalitzades a la realitat de cada centre penitenciari, que mirin d'introduir millores en la forma de promocionar aquestes persones que es troben en segon grau perquè puguin arribar al tercer amb totes aquestes garanties que els hi estem donant. Per acabar, us fiquem aquesta diapositiva que recull una mica la citació que feia Nelson Mandela tot just després de ser nomenat president de Sud-àfrica i que citava a Dostoyevsky dient que si voleu saber com és de gran una nació, no us fixeu com tracta els seus ciutadans de millor posició, sinó de com tracta els seus presos. Si voleu ser un país humanista, el que heu de mirar és com està tractant a les persones que té tancades. Moltes gràcies per la seva atenció i estem a la disposició de qualsevol pregunta que ens vulgueu fer.